Per poder veure el llistat dels alumnes preinscrits al vostre centre, haureu d'anar a Gestió, Preinscripcions i a l'apartat Llistats fer clic a Llistats i graelles de preinscripcions. Aquesta pantalla us servirà per llistar tots els alumnes preinscrits si feu clic a Cercar. També podeu filtrar els resultats segons cursos, nom d'usuari, dates de preinscripció, estat, via de preinscripció o per prova, sorteig i barems. El llistat mostrarà l'ID que l'alumne té dins de ClickEdu, el seu nom i cognoms, el curs al qual està preinscrit, l'estat actual, les valoracions en cas d'haver indicat prova, sorteig o barem, la via de preinscripció i la data en què es va realitzar. Aquesta pantalla també us permetrà modificar de forma massiva l'estat dels preinscrits. Per exemple, voleu que tots els usuaris que apareixen en el llistat passin de "en procés" o "aprovat" a "matriculats", perquè finalment entraran al vostre centre. Des d'Estat seleccioneu aquells que vulgueu o bé podeu seleccionar-los tots des de l'opció Tots. Des del desplegable seleccioneu l'estat que desitgeu, per exemple, matriculat, i automàticament es canviarà l'estat d'aquests usuaris. Fer aquesta acció us serà molt útil de cara a la matriculació definitiva, ja que veureu l'estat matriculat i sabreu que són aquells alumnes els que finalment heu d'inscriure a l'escola. D'altra banda, en cas de fer servir proves, sortejos o barems, podreu indicar directament des d'aquí els resultats. Des de la pantalla principal, també podreu accedir a Gestió de nous preinscrits. En aquesta pantalla només veureu aquells usuaris preinscrits a partir del miniweb. Una altra manera d'extreure un llistat dels vostres preinscrits és anar en Administració, Gestió d'usuaris, Llistats i des d'aquí seleccionar Llistats d'alumnes preinscrits. En aquest llistat us apareixeran tots els usuaris que s'hagin preinscrit al vostre centre encara que finalment no siguin matriculats dins la plataforma. Seleccionareu els cursos que vulgueu i triareu els diferents filtres o informació. Aquest llistat el podreu exportar a Excel o bé imprimir.